La comissió organitzadora de la Festa de Reis d'Igualada ha informat que, igual com ja es va fer l'any passat, els infants igualadins podran lliurar la carta als Reis d'Orient en 9 punts diferents repartits per tota la ciutat. L'objectiu és evitar grans aglomeracions. Tradicionalment, l'acte se celebrava l'1 de gener al Teatre de l'Ateneu, on es registraven llargues cues. Com a novetat, també hi ha l'arribada del patge Faruc a la ciutat el 28 de desembre, que es farà a la plaça de l'Ajuntament i no al poliesportiu de les Comes. D'altra banda, la comissió ha anunciat que els patges repartiran els regals per les cases la nit del 5 de gener després de participar en la cavalcada. Demanen a les famílies que el rebin amb la mascareta posada. Una de les novetats d'enguany és l'arribada del patge Faruc el 28 de desembre. Se celebrarà aquesta arribada a la plaça de l'Ajuntament i el patge farà una cavalcada per a diferents carrers de la ciutat. A les 8 del vespre s'adreçarà als infants des del balcó de la casa consistorial. El següent acte de la Festa de Reis, l'entrega de les cartes, serà l'1 de gener en aquests espais que estaran repartits per la capital de l'Anoia, un canvi que ja es va fer l'any passat. La cavalcada de Reis mantindrà el format tradicional. Al voltant de les 5 de la tarda, els Reis seran rebuts per les autoritats locals i després d'un concert de les bandes de música locals i els parlaments de les autoritats, començarà el recorregut. Un cop acabi, els patges repartiran els regals per les cases. Aquest és un dels trets distintius de la Festa Igualadina i la comissió organitzadora ha decidit mantenir-lo tot i les restriccions de la Covid-19. Recomanen que les famílies rebin els patges amb la mascareta, que no ofereixin menjar ni begudes als patges per evitar que s'hagin de treure aquesta i que l'entrega de regals es faci en llocs ventilats exteriors i mantenint les distàncies de seguretat.